Fa uns mesos, Lletra Minúscula va presentar una lectura coral del poeta Walt Whitman i avui es presenta l'acte Llegir Pla, en què una narradora ens anirà introduint en la personalitat, la ideologia i l'estil de Pla a través dels textos de l'autor amb la col·laboració de 3 lectores i una veu en off. Per què Whitman? Per què Pla? Què tenen en comú, a part de ser 2 extraordinaris artistes de la paraula? Què els diferencia? La tasca que Lletra Minúscula ens ha encomanat, com a introductors i presentadors de l'acte literari, no és fàcil, però partint de l'excel·lent guió d'Elisa Sola, que ens ha aproximat a Josep Pla, hem intentat seguir un fil conductor per trobar una relació entre ells. Walt Whitman va néixer quasi 80 anys abans que Josep Pla, en un país nou, Amèrica del Nord, no en un país vell com li semblava Catalunya a Pla. Amb orígens socials i formació diferents, tots 2 van ser autodidactes i es van apassionar per l'escriptura ben aviat. A Pla aquesta passió li va permetre guanyar-se la vida, primer com a periodista i més endavant com a escriptor. No va ser el cas de Whitman, que, malgrat ser definit per alguns com a periodista líric i havent estat corresponsal de guerra, sempre es va despreocupar pels diners i va passar per diferents oficis dels quals sovint va ser acomiadat. Whitman era optimista, Pla pessimista però amb humor. Així, en un dels seus escrits trobem: ningú sap què serà el futur i ningú pot saber-ho. L'única cosa que sabem amb certesa és que des que tothom s'ocupa del futur no es pot menjar una truita decent. Pla era un mediterrani, mandrós, savi i irònic. Tots 2, a la seva manera, descriuen la gent i els paisatges del seu entorn. Whitman exaltant i Pla reflectint una societat determinada en un moment determinat. Whitman era un poeta total, un poeta que va tardar 40 anys a completar Fulles d'herba, llibre extraordinari que l'escriptora Gertrudis Stein va qualificar com l'autobiografia de tot el món. Pla va ser un prosista absolut, el primer prosador català que intenta crear una forma d'expressió artística a partir de la prosa i no pas de la poesia, com ens argumentarà l'Elisa Sola. Quines similituds podem trobar entre 2 artistes? Tots 2 escriuen sense interrupció durant pràcticament tota la seva vida i descriuen extraordinàriament, encara que des de punts de vista diferents. No obstant, el resultat d'aquesta dedicació va ser molt diferent. Whitman escriu un sol llibre i, en canvi, l'obra de Pla és extensíssima. Whitman, en el seu Fulles d'herba, que escriu i revisa fins la mort, fa un cant a l'existència humana i a si mateix. Explica la seva posició respecte del món que l'envolta. Pla va practicar sempre, amb hermetisme de pagès, una cultura del jo, que el va portar molt lluny, perquè el seu jo engloba el florir dels camps, el pas dels vaixells, la lectura dels clàssics, la burla política, el coneixement dels homes i les veus del garbí, del terral i de tots els vents que recorren la seva obra. Pla descriu i explica la seva concepció del món. Com sentirem a continuació, tota la seva obra és un intent de construcció i de transmissió d'una ideologia, la seva, agnòstica, liberal i individualista. És important assenyalar que tots 2 explicaven la realitat a través dels seus ulls. Whitman va dir: existeixo i existint entro en totes les coses amb la meva vista. Pla, per altra banda, deia: perquè són els ulls el nostre instrument dialèctic, més decisiu són potser la pròpia dialèctica. L'home, segons Pla, no només veu, sinó que mira, i mirar és més que veure.
és veure el que es busca. La Guerra Civil americana i l'espanyola van influir de manera important en tots dos creadors. Whitman reconeix que la seva experiència de la guerra va ser determinant en la seva obra. Ell va cantar a la democràcia formal i a la llibertat i es va comprometre en la lluita social contra l'esclavitud. Va ser un enfervorit defensor de la idea democràtica fundacional dels Estats Units i de la guerra com a mitjà d'aquell somni. Va afirmar: sense les experiències que em van proporcionar aquests 3 o 4 anys de guerra, Fulles d'herba no existiria. En canvi, Pla no parla mai de la seva experiència durant la Guerra Civil. Critica la República d'abans del cop d'estat. Col·labora amb els guanyadors, però desenganyat, es retira, conscient que ha quedat marginat per tots dos bàndols. I el seu autoexili a l'Empordà enceta una etapa realment fructífera, literàriament parlant. Què els diferencia? L'estil. Whitman considerava que l'estil no tenia estil. La paraula estil li produïa indiferència. Li semblava que per si mateixa no era res i que donar-li molta importància llastrava l'escriptura, convertia en artificial el que devia ser només un mitjà d'expressió. Ell escrivia al moment i així atrapava el batec de la vida. Deia: jo no vull resultats preciosos, bonics, vull resultats honestos. Advocava per la naturalitat, i la naturalitat i els resultats honestos els trobem clarament en la seva obra. En canvi, Pla resumia l'estil en una frase de Voltaire: les paraules familiars són el resort de l'estil. Per ell, l'escriptor havia d'utilitzar la paraula justa, la pertinent. L'escriptor ha de decidir, ha de disparar, deia Pla. Tal com digués Ten de la Marimer, escriure és disparar. En l'obra de Pla, l'adjectivació és un element fonamental. L'escriptor dispara amb adjectius. Disparar bé, encertar el tret, equival a trobar l'adjectiu precís. Pla ens indica: alguns escriptors només apunten, no disparen, i escriure només apuntant crea una prosa o una poesia difusa, borrosa, confusa. En canvi, si es dispara, es creen formes precises. I el que perdura és la forma, donada per l'adjectiu precís. L'adjectiu, deia, assenyala, ha de ser clar i precís i també intel·ligible, i ha de guardar equilibri entre el llenguatge corrent i l'erudit. Pla versus Whitman, Whitman versus Pla, dos creadors amb una força extraordinària, exercida des de sentits contraris. Whitman exhibint l'exaltació de la vida i Pla mostrant la serena harmonia de la civilització mediterrània. Amics i amigues, senyors i senyores, benvinguts a Llegir Pla, acte literari de participació ciutadana de lletra minúscula i guió d'Elisa Sola Ramos amb Isabel Brunet Concs, Assumpta Dunyó Martín, Joana Fernández Bernell, Alexia Roura Valls i Elisa Sola Ramos. Saludem l'alcalde de Blanes, el regidor de Cultura, la Fundació Josep Pla, l'Ajuntament de Cadaqués, l'Ajuntament de Palafolls, l'Ajuntament de Palafrugell. Saludem els ponents dels propers actes. Saludem els artistes, les escriptores, els escriptors i mitjans de comunicació que aquest vespre ens han volgut acompanyar. També volem fer extensiva la nostra salutació a les lectores i lectors, presentadors i ponents dels actes que al llarg dels últims 10 anys ha creat Lletra Minúscula. Entre d'altres, el Museu de les Putes, Blanes Poètic Literari, Conversa, Llegir Whitman o 2 primers premis. Dit això, comença a llegir Pla, però recordeu d'apagar els mòbils i no aplaudir fins que s'acabi l'acte. Gràcies.
Alçada 1,74 m. Acceptant la classificació de Retzius, el meu crani tendeix notòriament a la braquicefàlia. Soc un cap curt i afegiré que soc un cap gros. El meu cap està abundantment poblat de cabells. Tinc un front normal, dret i vertical al pla de la terra. D'aquest front, tot baixant, se'n desprèn un nas que en altres temps fou molt correcte, finament dibuixat de cartílags. Sota les celles poblades i les pestanyes desproveïdes de llargada, de corba romàntica i de caient fascinador, els ulls, petits, tancats dins d'una incisió d'escletxa de guardiola, tenen una certa vivacitat. Són uns ulls sense educació i sense hipocresia, que em traeixen, sembla, a cada moment. Aquest efecte dels meus ulls és característic de les meves faccions, extremament mòbils. Tinc la cara notòriament plana i els pòmuls amples i sortits. Tinc la boca grossa, els llavis molsuts i una dentadura excel·lent. Les orelles normals i molt poc separades del crani. Maxil·lar fort. Una piga situada sota el pòmul esquerre, una piga notòriament meridional i escandalosa, contribueix a la mobilitat de les meves faccions. Sí, la mobilitat de les meves faccions ha estat i és una de les obsessions de la meva vida. La volumetria de la meva cara pot passar de la serietat més reflexiva a l'esponjament més entendrit i pueril, de la indiferència més glacial a l'angoixa més viva amb una rapidesa estranyíssima. Així, les meves faccions conspiren en tot moment contra l'estabilitat dels meus sentiments. Fan suposar a la gent que em tracta que el meu sistema de faccions i tendències no té seguretat ni una base fixa. Em consideren un home voleiadís i fugisser, superficial, enigmàtic, insegur i arrígol. D'ací ha sortit la teoria de la meva frivolitat cínica. No he portat fins ara barba o bigoti. Sempre he anat afaitat i aquesta operació me la faig jo mateix des que, entrat en un col·legi religiós, em sortí el pèl. Llevat dels matins en què em trobo sota els efectes d'algun atac agut de misantropia, m'afaito cada dia. Vaig portar de molt jove els cabells de la parisienna, com es deia llavors, o sigui, en forma de superfície plana, en forma de raspall. Després he alternat portant-los tirats cap enrere o amb una ratlla a l'esquerra. No he utilitzat mai pomades ni perfums. L'aigua clara. No he portat mai cabellera. No m'he treballat mai l'ondulació ni públicament ni clandestinament. He viscut al marge d'aquestes banalitats per falta, probablement, de temps. Calço un 38-39. Tinc un peu petit i bonic i, malgrat tenir el cap gros, la meva cama és més aviat fina. En realitat, tinc el cap gros, l'estómac petit, la boca vulgar i el cor divers. He nascut a Palafrugell, Empordà Petit, el 8 de març de 1897. La totalitat de la meva sang és empordanesa. El meu paisatge bàsic està comprès entre Puig Sonric de Begur a llevant, les muntanyes de Fitor a ponent, les illes Formigues a migdia i el Montgrí a tramuntana. Sempre m'ha semblat que aquest país és molt vell i que per sobre hi ha passat tota classe de gent, gent errant i diversa. El meu pare es diu Antoni Pla i Vilà. Pla és el nom de Mas Pla de Llofriu, llogaret insignificant del terme de Palafrugell amb parròquia pròpia. És un poblet silenciós, de terres de secà, pobre, amb una gent conformada, tancada, de poques il·lusions. La meva mare es diu Maria Casadevall i Llach. El seu pare, Pere Casadevall, fou ferrer i tingué fornal obert a la vila. El fill del seu primer matrimoni, Esteve Casadevall i Pereres, emigrà a Cuba i feu una fortuna considerable per l'època amb el tabac. La tercera part d'aquesta fortuna fou heretada per la seva mitja germana, o sigui, per la meva mare. En efecte, tal com acaben de sentir i dit amb les seves pròpies paraules, Josep Pla va néixer a Palafrugell el 8 de març del 1897 i va morir a Llofriu el 23 d'abril del 1981. Quina coincidència! Va morir un dia de Sant Jordi i Dia Mundial del Llibre, el mateix dia en què van morir Cervantes i Shakespeare. Sense voler comparar-lo amb aquestes dues grans figures de la literatura universal, sí que podem dir que Pla és un dels millors prosistes europeus. Gabriel Ferrater ho va dir en una conferència el 1965. Considero un fet incontestable que ara a Europa no hi ha més de 5 o 6 prosistes tan bons com Pla.
A més, hi ha altres aspectes que fan de Pla una figura molt singular dintre de la literatura catalana. En primer lloc, que Pla no compta amb una tradició de prosa de qualitat dintre de les lletres catalanes, sinó que és el primer prosador que parteix de la prosa i no pas de la poesia. Amb les seves paraules ho entendran molt bé. Diu Pla: en el lèxic dels jocs florals hi ha paraules que fan posar pell de gallina, entre moltes altres, xamosa, joliua, aimia. Sembla impossible que aquest pobre idioma hagi pogut passar dels jocs florals a les pàgines perfectes de Joaquim Ruyra. Josep Pla no vol escriure amb aquestes paraules ridícules, ni posant una metàfora a cada frase. Això seria la prosa derivada de la poesia, sinó que Pla construeix una expressió literària a partir de la prosa, estilitzant la parla. Com ho fa? La tècnica que utilitza és una qüestió que intentarem esbrinar més endavant, basant-nos sempre en fragments de la seva obra. Un altre aspecte singular de Pla és que es va guanyar la vida escrivint, concretament escrivint articles periodístics per a Destino. Gabriel Ferrater qualifica aquest fet com una anomalia en aquest país. Concretament, es va guanyar la vida escrivint articles periodístics, com dèiem, i això explica que, ateses les circumstàncies històriques que va viure, escrivís tant en català com en castellà. I encara hi ha un altre aspecte que el singularitza, que és el volum de la seva obra. 30.000 pàgines escrites en 60 anys d'escriure sense interrupció. L'any 27, quan tenia 30 anys, escrivia en Pla en el seu germà Pere. Deia: és bonic el que passa. Tothom diu que sóc un gandul i aquest pas, si arribo a 50 anys, deixaré 50 volums més aviat més que menys. Hi ha altres aspectes que el fan un personatge molt particular, com és la quantitat de gèneres en què va escriure. Llibres de viatge, reportatges, dietaris, retrats, biografies i encara la intenció de la seva obra, escriure unes grans memòries, la qual cosa unifica i dona sentit a tota la seva producció literària, unes immenses memòries del seu país i de la seva classe social. Insistint en la idea que Pla és un memorialista, hem de dir que bàsicament el que fa Pla en la seva obra és descriure. Pla ens explica la realitat a través dels seus ulls. Escriu en primera persona, però mai no n'és el protagonista. És més aviat un espectador, més o menys interessat en el que explica, o sigui, un badoc. Doncs bé, amb aquesta càmera subjectiva, donant veu a les seves paraules, ens intentarem apropar-nos al personatge i a la seva obra, tenint molt en compte les consideracions que n'han fet diversos estudiosos de l'obra de Pla. Xavier Fabrés, Xavier Pla, Gabriel Ferrater, Marina Gustà, Cristina Badosa, Lluís Bonada i Josep Maria Castellet. Siguin molt benvinguts a l'univers planià i deixin-se portar per les seves paraules. Avui he passat per davant de la casa del carrer Nou, o del Progrés, on vaig néixer. La seva façana, alta i freda, sinistra, bruta de les escorrialles de la pluja, no m'ha suggerit res. El poder d'evocació de les seves parets m'ha fet un efecte absolutament nul. Cap record concret, si no és la de l'horta del darrere de casa. En canvi, no hi ha res en la del carrer del Sol que no vivi la memòria de la meva infància, de l'adolescència, d'un munt de coses que el pas del temps ha gairebé esborrat. La casa del carrer del Sol la construí el meu pare en el lloc que abans en deien el Camp dels Ous. Té la façana a migdia i, per tant, les habitacions d'estar donen a tramuntana i són ombrívoles i fredes. Aquesta situació s'hauria en part corregit amb una construcció d'una galeria sobre les habitacions de la planta baixa. Aquesta galeria, però, no fou mai construïda i així, des que entràrem a la casa, ens haguérem d'habituar al fred. Era un fred alambinat, filtrat, concentrat, químicament pur. I no dic res, no es podia pas negar que els dies més inclements i crus no encenguessin la llar del menjador. Però això no era pas massa fàcil. La meva mare era en aquest punt un element discordant. Deia que el foc porta molta desordre i molta brutícia. El fred era, doncs, coent. Els mosaics tenien un contacte glacial, l'aire fredíssim. La meva mare hagué de confessar moltes vegades que els seus instints de netedat no li intervolien la tendència a l'objectivitat, que viure en aquella casa era com anar despullat tot l'hivern.
però una vegada constatat el fet, no vaig pas veure mai com intentés corregir-ho més que posant més roba a sobre. La meva mare continuava en el seu frenesí d'obrir finestres i portes encara que gelés. Al cap de mig minut de saltar del llit, ja tots els balcons eren de bat a bat. Hom passava el drap sobre els mosaics cada 2 dies. Els dissabtes setmanals eren indefectibles. Tot això feia que l'aire que hi havia a la casa fos puríssim, tan pur com el que hi ha en plena naturalesa. Vaig acostumar-me, doncs, a l'aire fresc, inodor, viu. Recordo tot això amb horror. No puc estar-me de dir-ho. Però aquella temperatura espartana contribuïa a crear-me una pituïtària potser massa exigent. Acabem de veure com Pla incorpora les sensacions físiques a la descripció d'una manera molt natural, en aquest cas, el fred. Vegeu encara un altre fragment en què parla dels seus primers records d'infantesa on les sensacions físiques són les protagonistes. El meu primer record visual és precís. Veig tot d'un el meu pare llegint el diari a taula, el cos sobre les estovalles blanques, tota la cara tacada per la llum del quinquer de petroli filtrada a través d'una mampara de tela verda. Veure la cara del meu pare regalimant de verd em produí una sorpresa tan gran que vaig esclafir una rialla nerviosa i incontenible. Els 2 records següents són d'olfacte, l'olor de suro cremat, una mica acre que sempre flota en l'aire de Palafrugell i que dona als forasters de Nasfia la sensació d'un incendi tot just acabat d'apagar i l'olor de vellut dels vestits de la gent, que sempre m'ha estat desagradable i agre. Més tard vaig associar aquella fortor amb el sorollet del fregadís que fan els pantalons de vellut de la gent en caminar. Després de l'escola a Palafrugell, Pla va anar a estudiar batxillerat a l'internat de Girona i després va anar a Barcelona a la universitat. Allà va començar la carrera de Medicina, que no va acabar, i després va començar la de Dret, i aquesta sí que la va acabar, però sense gaires ganes. Pla a Barcelona portava la vida típica de l'estudiant de l'època, enormement desvagada. Segons diu ell, més per fugir del fred que per afany de cultura, es va fer soci de l'Ateneu barcelonès, al carrer Canuda. I això va ser un fet molt important en la seva vida literàriament parlant, per 2 raons. Una, perquè hi va poder disposar d'una biblioteca molt important on va poder escriure els seus primers papers amb tranquil·litat, i una altra, perquè hi va conèixer l'Alexandre Plana, un personatge que serà molt influent en la vida del Pla escriptor. L'Alexandre Plana l'introdueix a la tertúlia del doctor Borralleres. D'alguna manera, és l'entrada de Pla en el món de la cultura i la intel·lectualitat catalana. Més que no pas a la universitat, la seva vida es va anar centrant a l'Ateneu, on hi passava moltes hores. A la tarda, a la biblioteca, tinc un instant de descoratjament, de desgana, una mena de rampenya n'horaris de la vida primària. Recloure's en aquesta tomba, emparedada de llibres, sota aquests llums verds, en aquest aire polsós i viciat, quan tota la vida passa a tocar. Divines tardes de diumenge que deuen passar els dependents de comerç, els soldats, els socis de la Lliga, els sarauistes, els aficionats al cinema, al futbol. Els diumenges a la tarda tenen un verí salta-taulallista molt actiu, del qual és una mica difícil de fer-se'n escàpol. En ple atac els demano si els que venim a la biblioteca de l'Ateneu els diumenges a la tarda no som la flor innata de l'estupidesa ciutadana. Plana em presenta el doctor Borralleres, que seu al fons del local. M'acull amb una cordialitat que demostra que Plana m'ha fet el llit. Després, Borralleres em presenta els presents. Recordo el doctor Dalí, Enric Jardí, Eugeni d'Ors, Francesc Pujols, Camps, Margarit, Josep Maria de Segarra, Lluís Limona, el pintor Labarta, el professor Tallà, Miró i Folguera, Joan Creixells. Potser encara hi havia algú més que no recordo en aquest moment. La rebuda és naturalment una mica freda i reservada. Jo estic una mica avergonyit. Plana sembla content. En prendre seient al costat de la porta d'entrada, el doctor Borralleres em dedica un somriure amable, ple de cordialitat i d'interès. En aquella època jo devia tenir 19 anys. Un pur ignorant, un inconscient, un incipient bohemi tímid, un tabalot insomne i grotesc. L'època de 1919 al 1939 representa per Pla 20 anys de viatges a l'estranger. Primerament de periodista a París, després a Madrid.
Als 24 anys és elegit diputat de la Mancomunitat pel districte La Bisbal Torroella de Montgrí, però després torna a París, una altra vegada. Itàlia, Viena, Lausana, tota Alemanya, especialment Berlín, Anglaterra, Suècia, Turquia, Rússia. I durant aquests anys a l'estranger, Pla no només escriu crònica periodística, sinó que també fa prosa de creació literària. L'any 1925 és una data molt important perquè publica Coses vistes, un llibre que va tenir un considerable èxit a l'època i que va suscitar crítiques al Pla escriptor, positives i negatives. La prosa de Pla, fresca i natural, va escandalitzar. Literàriament, Pla es posiciona en contra del noucentisme, que era el corrent literari imperant en l'època. Pla lluita per donar naturalitat a la prosa, un tret que els noucentistes li havien pres. Pla perseguia l'eficàcia, la càmera davant de la realitat. Com a periodista polític, Pla va prendre partit en els esdeveniments de l'època i es va posicionar al costat de Cambó, molt crític amb la República, o sigui, Pla es va posicionar amb les dretes. Això el va comprometre políticament en uns anys d'extrema susceptibilitat. Tot i això, hem de dir que no va estar exempt de topades amb els poders polítics. Pla era periodista i tenia una mirada crítica i personal sobre els fets. Només un exemple d'això. El 1924, Pla va ser processat, acusat d'injúries contra l'exèrcit, perquè va escriure un article contra la política marroquina del govern. El van castigar i no va poder entrar en el país durant una temporada. Vegeu com Pla explica la situació del país després de la guerra, com la veia ell. El que s'havia establert era, d'altra banda, tan diferent de l'esperit del país, tan ingrat, tan absolutament estrany a la manera de ser de la gent que cal haver-ho viscut per a tenir-ne una idea clara i precisa. Era el fenomen típic de l'ocupació justificada pel triomf de la Guerra Civil i servida pels catalans de torn que ara es pogueren triar, naturalment. En tots els règims sota els quals he escrit, la censura ha estat utilitzada com a mitjà de defensa, generalment de les seves misèries. En gairebé tots els altres règims, en la monarquia, en la república, però, la censura entrava i sortia, apareixia i desapareixia. En aquesta dictadura no ha reposat ni un moment. Del 39 al 77, o sigui, després de la Guerra Civil, Pla literalment s'exilia a l'Empordà. Diversos factors el degueren influir a prendre una decisió tan definitiva i tallant. D'una banda, el trauma de la guerra, que sempre va condemnar per la seva brutalitat, com acabem de veure en el fragment anterior. I d'altra banda, el fet d'haver col·laborat amb el bàndol guanyador i, no obstant això, la impossibilitat d'adaptar-se en el nou món sorgit de la postguerra. Això va fer que Pla intentés prendre distància en relació amb els vencedors i els vençuts, perquè, de fet, estava marginat i expulsat de tots dos bàndols. A Fornells, una platja de Begur, Pla enceta una etapa molt fructífera literàriament parlant. En el moment de màxim anorreament de les llibertats públiques a Catalunya, emergeix un Pla alliberat. En aquella època, a Fornells, no hi havia ni església, ni rellotge públic, ni oficina administrativa, ni encarnació de l'autoritat legal. Ni tan sols no hi havia cementiri, cosa sorprenent després de tants cementiris com hi ha en aquest món. En el paratge hi havia una excel·lent aiguada, sota dels pins amb uns safarets, on anaven a rentar les noies de pell lluminosa i de geniva fresca. A l'hivern, quan les pluges feien venir les veus, s'hi feia un doll d'aigua com una cuixa de dona, translúcida, amb el verd blau de les venes sota la carn de l'aigua de color rosa. Era una escampadissa de cases insignificants, enllaçades amb una població remota per corriols i dreceres. Hauria estat exagerat de parlar d'un poble. Eren cases de pescadors, posades sobre el roquissar, aprofitant els llocs més resguardats, voltades de mates de llentiscle, cases arrapades a terra, menudes, emblanquinades, amb el teulat morint al peu del marge, la porta oberta al mar i una mica d'ombra a la façana feta amb unes branques de pi. Més que un estratagema per comunicar-se amb els altres, aquelles cases eren una forma de viure en solitud molt acusada. Molt de tant en tant ens arribava, fent de paperina l'arròs, els fideus o les mongetes, un o altre diari endarrerit que ens afanyàvem a llegir, o millor dit, a somiar, si la seva densitat específica no desapareixia abans, en els fogons de la cuina o en el foc de la llar. Les dones, especialment, no tenien cap respecte per la lletra impresa. Anaven sempre curtes de paper. És inqüestionable.
Fornells, en aquella època, no era pas un centre de cultura apreciable, però per a viure amb el gust de l'oblit i de la llunyania que demana la fatiga nerviosa, era d'una suavitat admirable. A Fornells, paratge fabulosament ensopit, vaig arribar a sentir-hi la dolçor del tedi. Donar al temps un ritme més lent pot ser un exercici més dolç que la mel. Sentir-se viure és com sentir-se morir i la consciència del tic-tac del cor és insuportable i angoixant. En el dens ensopiment del llogaret, el tic-tac es feia gairebé imperceptible. Qualsevulla cosa us imentava la vista i us promovia la curiositat. Recordo tantes coses perdudes definitivament. Ara, l'etapa de la meva vida que m'ha provat més, la que m'ha causat una sensació de llibertat personal més considerable i que m'ha portat a donar fins i tot un petit rendiment, malgrat l'enorme desordre i la contínua plaguecitat que han presidit la meva vida, ha estat aquesta darrera etapa de la vida isolada en una masia vasta, desgavellada i d'un confort totalment incert. Atribueixo aquest fet purament a una causa, el fet que he hagut de viure en un determinat paisatge i que el paisatge va bé al meu esperit. M'agrada el paisatge pintat. M'agrada encara més contemplar un paisatge real. I encara m'agrada més convertir-me en un element del paisatge, en una petita cosa que el paisatge conté. Efectivament, Pla retrata el país amb una clara voluntat didàctica, però el seu localisme no té una mirada estreta, sinó que el seu coneixement profund d'Europa d'una banda i el seu esperit crític d'una altra fan que Pla estigui de tornada d'ambdues posicions, localisme i cosmopolitisme. Sobre la barreja d'aquests dos plans, el local i l'universal, en parlarem més endavant. Pel que fa a la formació cultural de Pla, hem de dir que Pla va ser un autodidacta i, com a tal, valorava molt l'esforç que comporta la lectura de certs llibres. Nosaltres venim dels llibres. Nosaltres hem llegit i llegim els llibres. Creiem que hem viscut perquè hem llegit els llibres. Els llibres ens han donat l'esperança d'alguna cosa. La vida literària m'apassiona, molt més que l'activitat periodística que practico per viure. París és una ciutat que sembla feta expressa per fer-hi vida literària. Entenc per vida literària llegir. París és una ciutat per a llegir bé, vull dir per estudiar, per a convertir els llibres, el contingut dels llibres en una obsessió. L'obsessió de la lletra impresa, sobretot en les persones que, com jo, no sabem res de res, fa oblidar totes les altres coses de la vida. No conec cap llibre positivament formatiu, normatiu, que d'entrada no sigui dolorós de rompre, que no se us entravessi com una nosa pesada. Per això crec que llegir bé vol dir en definitiva rellegir, insistir. Hi ha hagut llibres que no se m'obriren fins a la segona o tercera tentativa i portant ja un nombre copiós d'anys a sobre. Vaig començar la lectura de Dant a Florència a 21 anys, l'any 1920. Fins passat els 40 anys i després de reiterats esforços, no vaig arribar a comprendre mai una mica la impressionant, grandiosa simplicitat del poema. Vaig començar a llegir El Capital de Marx a París el 1934. Els 2 o 3 primers contactes foren tan repel·lents que vaig arribar a odiar aquest llibre. Alguns anys després el vaig llegir amb interès i fins on el vaig entendre amb molt de profit. És un llibre molt important per comprendre com va fet el món dels nostres dies, però no és pas un llibre complet. Pla és un home de cultura francesa, tot i que la llista dels seus autors és llarguíssima. En aquesta llista destaquen sobretot assagistes, historiadors, filòsofs i homes de lletres a banda de literats purs. Si haguéssim de destacar alguns noms, citaríem Montaigne, Baroja, Unamuno, Balzac, Stendhal, Proust, Nietzsche, Galdós, Valle-Inclán, Larra, Joyce, Dickens, Flaubert o Shakespeare. Com a influències estrictament literàries podríem destacar Stendhal i Proust. Respecte a influències ideològiques podríem citar Leopardi, Voltaire i Montaigne, influències de l'època Nietzsche i Valéry. Però, a banda de les influències literàries, hi ha en Pla un altre tipus d'influència, la xafarderia. Diu Fuster, sobre Pla hi ha influït molt la xafarderia, la tertúlia, la conversa, el tracte d'home a home. Pla és un personatge de sobretaula permanent, un causer poderós,
I la seva literatura també és, en definitiva, una sobretaula inesgotable on ell du la veu cantant i manté l'orella àvida. Cal dir també que un altre tipus de formació que Pla va tenir és el contacte prolongat amb altres cultures a través dels viatges i les llargues estades a l'estranger. No em canso de llegir els assaigs de Montaigne i passo hores i hores de la nit al llit. Em fan un efecte plàcid, sedant. Em donen un repòs deliciós. Trobo Montaigne d'una gràcia gairebé ininterrompuda, ple de continuades, inesgotables sorpreses. Una d'aquestes sorpreses prové, em sembla, del fet que Montaigne té una idea molt precisa de la insignificant posició que té l'home sobre la terra. La nostra generació deu haver llegit copiosament l'obra de Pío Baroja. Als 17 anys jo la devorava i es pot dir que la conec tota. Haurà influït sobre tots nosaltres i d'una manera molt visible en la prosa de Josep Maria de Segarra. Baroja ha escrit de segur els millors retrats i, sens dubte, els millors paisatges que s'han escrit en llengua castellana. Les seves novel·les tenen apenes arguments i les persones que les llegeixen cercant-hi l'emoció dels trucs dramàtics queden decebudes. Però en aquestes novel·les la vida espanyola del seu temps hi és admirablement retratada. En aquest sentit, la seva obra, en la qual la gent formigueja, és la comèdia d'un determinat moment. L'estil tan descurat s'emmotlla admirablement a la realitat, molt més que el de Galdós, que és ple de motllures de guix, artístiques i literàries. Baroja escriu malament, té un estil desfibrat, ho diuen els neoclàssics, és clar. Tots els escriptors que tendeixen més a la forma que al fons, que falsegen la realitat, que creuen que la literatura és un art retòric i formalístic, diuen el mateix. Aquestes idees de la literatura noble imperaren durant segles. Avui no tenen cap valor, àdhuc en el país més acadèmic del món, que és França. En aquest sentit, Baroja està plenament en el corrent literari del nostre temps i en un escriptor lligat amb la sensibilitat literària europea. El defecte de Baroja és que és un home d'adjectiu lleuger. De vegades judica, adjectiva lleugerament, els llança com els ases als pets. En Baroja no hi ha mai afectació, ni ficció, ni perruqueria, ni guant blanc. Tot és com és, agre, àcid, real. Al vespre al llit torno als diàlegs de Plató. Quina meravella! A la matinada canten 50 galls desorbitats, indecents, però no puc apagar el llum. La força de suggestió és tan viva, tan fascinadora, que de vegades penso que un dia trobaré Sòcrates pel carrer. Això potser no passa amb cap altra figura de la història de la cultura. Com és possible de suggerir tantes coses en tan poques paraules d'una manera aparentment tan simple? Com enfoca Pla l'ofici d'escriptor? La vocació de Pla i el seu compromís envers la literatura, per damunt de tot, queda molt palesa en diversos fragments de la seva obra i ens diu molt sobre el personatge. És objectivament desagradable no sentir cap il·lusió. Ni la il·lusió de les dones, ni la dels diners, ni la d'arribar a ser alguna cosa en la vida. Només de sentir aquesta secreta i diabòlica mania d'escriure, amb tan poc resultat, a la qual ho sacrifico tot, a la qual probablement ho sacrificaré tot en la vida. Em demano, què és preferible? Un passament mediocre, alegroi i conformat o una obsessió com aquesta, apassionada, tensa, obsessionant? Si em fessin dir què és l'element essencial de la inspiració d'un artista, diria que és l'ofici mateix, o sigui, aquella barreja endimoniada de coneixements, de trampa, de malícia. Pla, des de molt jove, té molt clar que no vol ser un escriptor de diumenge a la tarda, sinó que s'hi vol dedicar professionalment. I també té molt clar que la pràctica del propi ofici és l'element essencial de la inspiració i de l'eficàcia. Pla va començar practicant amb la contemplació de la naturalesa, amb la ferma voluntat de reproduir-la com el pintor de paisatges. D'aquí que la naturalesa tingui un paper fonamental en la seva obra. Em veig als 16 o 17 anys, a l'època que hi hagué tanta grip i la universitat hagué de tancar. Vaig passar tota la tardor i part de l'hivern a Palafrugell. Havent dinat, sortia a passejar. Solia pujar a Sant Sebastià. Va ser en el decurs d'aquestes passejades
que em sortia fora la miserable vocació que tinc d'escriptor. No era pas que veiés nimfes darrere dels arbres, de nimfa no n'he vist mai cap. Era que descobria el món exterior. Tots portàvem llavors al costat, sense ser massa sensibles, la presència de la mort. Fou probablement la lucidesa que provoca estones, la por de morir, que em feu veure la meravella que tenia al davant. Feia un temps clar, hi havia una llum ideal. Trobava a la terra punts de repòs, recolzades de calmes, corbes d'abundància que em produïen una inefable i plena sensació de salut i de seguretat. La carretera de Sant Sebastià esdevingué un pretext de magnífics descobriments quotidians. Un dia, sense saber com, em vaig trobar amb un llapis i un quadern a la mà. Vaig començar a posar adjectius darrere de cada pineda, de cada camp, de cada tros de mar. Vaig tractar d'escriure els sentiments que em produïa la visió de la terra diversa i de la blava mar escampada. Cada vegada que començava aquests exercicis estava dominat per una fusió ideal. No m'enamoraré mai tant de cap deessa ni de cap melodia com em vaig enamorar d'aquelles coses. Encegat, vaig arribar a suposar que serien de posició fàcil, pobra de mi. De vegades, a mig escriure la primera ratlla, i esquinçava el paper. Ho tornava a provar, i tornava encara. El neguit de la temptativa, una successió d'estats de joia aparent i de desesperança real m'emplenaven les tardes. Era que ja estava tocat per la falera pueril i ridícula d'aquell ofici amarg. 4 o 5 anys enrere solia pujar amb un llapis i un bloc fins a les pasteres. M'asseia sobre una pedra i tractava de descriure un arbre als colors del cel. La cosa em sorprenia tant a mi mateix que si de retorn a casa, sense haver arribat a cap resultat, que era el més corrent, em creuava amb algú que em tornava vermell. Era com el ridícul retorn del caçador que no ha matat res. Són els anys d'aprenentatge, fins al 1919 en què s'inicia la seva carrera de periodista. En efecte, Pla parteix d'una obsessió adolescent, escriure, que passa per un aprenentatge artesanal, difícil i pacient. Com ell mateix va dir d'una manera molt eloqüent, la literatura demana deixar-hi la carcanada. La voluntat de Pla és descriure un món complex i descriure'l segons una estètica determinada, un estil, amb precisió, concisió, donant importància a l'anècdota i al detallisme. Hem buscat amb les seves pròpies paraules quines són les claus d'aquest estil. La primera obligació d'un escriptor és observar, relatar, manifestar l'època en què es troba. Això és infinitament més important que les inútils i estèrils temptatives per arribar a una originalitat salvatge i primigènia. La literatura és el reflex d'una societat determinada en un determinat moment. El drama literari és sempre el mateix. És molt més difícil d'escriure que opinar, infinitament, en vista de la qual cosa tothom opina. Descriure anècdotes, saber preguntar, saber escoltar, saber matisar, aportar-hi voluptuositat, l'ambient del voltant, és un afer difícil. Una de les pedres de toc de les grans literatures. L'anècdota és l'entregent, el contacte humà, la tertúlia, el sabor de la vida, la cultura autèntica i real, el domini contrastat d'una elevada expressivitat. En l'enorme misteri obscur de la massa humana, l'anècdota és l'única escletxa de la psicologia real. De vegades n'hi ha tant de detalls que fan l'efecte d'una ensolsiada que us cau a sobre. Una ensolsiada copiosa, abundantíssima. Els detalls són la quintessència de tota obra escrita. L'interès de tota obra literària. L'interès, diríem, bàsic, primari, es troba en els detalls. Un autor de possibilitats reals es troba sempre davant d'una gran quantitat de detalls, davant dels quals ha d'escollir. De vegades, un detall, un adjectiu, suggereix en el lector tot un món. En efecte, l'adjectivació és un element fonamental en l'obra de Pla. Escriure no és pas una cosa freda i automàtica. És un ofici que consisteix a lligar graciosament substantius i adjectius. La principal dificultat prové de la busca i captura dels adjectius. Aquestes endimoniades i velles paraules només es troben a través de pauses intermitents i forçades. S'ha de triar, però s'ha de triar amb tranquil·litat, pesant el pro i el contra dels elements en presència.
A més, l'actitud de l'escriptor ha d'estar desproveïda de tota afectació. Cal escriure com s'escriu a la família o un amic. I de vegades les coses concretes fan néixer l'emoció. L'escriptura artística no produeix res. No ha produït mai res. El geni de la llengua, en català, segons diu Pla, té una estructura molt simple, subjecte, verb i complements, i no n'admet d'altra. L'aplicació del geni de la llengua a l'escriptura és la claredat. L'escriptor ha de ser clar i diàfan, ha de tenir coses a dir i ha de dir-les de manera que el lector entri en un estat immediat de comprensió. Segons Pla, és molt més difícil escriure amb claredat que d'una manera obscura i inextricable. El que té d'engany l'obscuritat, diu Pla, si no és plenament justificada, com de vegades sol passar, és que dura només un instant. O sigui, la perennitat d'un text, la seva validesa al llarg del temps, sempre ve donada per l'exposició nítida i transparent, que és el que li dona lucidesa. La resta, diu Pla, és producte de la incompetència de l'escriptor i de la pròpia obscuritat mental. Però a pesar d'aquesta buscada claredat i transparència, la literatura de Pla no és banal, ni és neutra, ni està desproveïda de relleu. El que li dona el cop de gràcia a l'estil és l'adjectivació, que, a banda de ser precisa, segons diu Pla, ha de ser arriscada i divertida. Però tampoc no tot se centra en l'adjectivació. La prosa de Pla descansa en la creació d'un entorn ambiental, l'home-natura, basat en la plasticitat i en la sensualitat d'adjectius i de metàfores. Si hi afegim els tocs culturals que conté i l'originalitat imaginativa, ens haurem aproximat a la configuració de l'estil de Pla. I quin és el mitjà primari i elemental de contacte de l'home amb la naturalesa? Els sentits. Pla els utilitza tots per descriure l'entorn humà. Ho vèiem en els primers fragments en què parlàvem de l'olor. Tot i que Pla sent una certa predilecció a utilitzar els colors. En alguns moments sembla tenir més vocació de pintor que no pas d'escriptor. Vegeu en quin colorisme descriu Pla el naixement del dia.